Les escoles PIA de Catalunya han impulsat un projecte anomenat Sumem, que comporta que l'alumne ocupi el 33% del seu currículum amb itineraris d'aprenentatge, treballs interdisciplinars que inclouen totes les assignatures del curs, és a dir, enfocar l'assignatura en un mateix projecte per treballar aquest tema des de diferents prismes. Avui, 61 alumnes de segon d'ESO de l'escola PIA d'Olot presentaven el seu itinerari d'aprenentatge sobre mescles, dissolucions i substàncies, enfocat en la llet. Durant tota la setmana, els alumnes treballen 10 hores amb aquest tipus d'itinerari d'aprenentatge i en aquests moments n'hem realitzat dos d'acabats i ara n'hem començat un altre. N'hem treballat un sobre el que és l'electricitat i un sobre el que són les mescles, dissolucions, substàncies i que l'hem enfocat amb la llet, que és el que avui venim a presentar aquí a l'Espai Ideal. Llavors hem fet tot una part científica d'estudi sobre la llet, que això significa treball de laboratori, i llavors una part publicitària sobre com llançar al mercat la llet, fent un estudi de mercat, fent uns productes, fent doncs un tetrabric de llet. Un projecte treballat en català, castellà, anglès i francès, com s'ha pogut veure a les presentacions, que alternaven els idiomes. Són treballs en grup de 4 i 5 que permeten que l'alumne faci un estudi científic, lingüístic i social. Nosaltres aquest projecte, bàsicament, el que volem és conscienciar, sobretot als nens, que el sector primari és molt important perquè és el que nosaltres mengem i que sàpiguen d'on surten els productes, això és la part important, perquè realment nosaltres el que estem menjant, primer, que hem de saber d'on ve i, segona, tota la traçabilitat, que és una de les coses que nosaltres els expliquem durant la visita, que tenim tot el procés de la traçabilitat i, a més, tenim una certificació de benestar animal, que això ho tenim certificat a través d'una empresa que és AENOR. Tot això ho poden veure in situ a la granja i és una de les coses que posem en valor amb tots els alumnes. Cada trimestre implica 3 itineraris d'aprenentatge, completant-ne 9 al final del curs.